Hola a totes i tots i benvinguts un dia més. Jo soc Teacher Weekly i avui anem a treballar els determinants. I vosaltres em pregunteu, però això és determinants? Això què és? Vale, doncs anem a veure ara en seguida. Què són els determinants? Com sempre, els determinants són paraules i concretament són paraules que es posen davant dels noms o també denominats substantius per donar més informació sobre ells. Vale, ja tenim la xicoteta definició de lo que són els determinants. I ara anem a veure tots els tipus de determinants que n'hi ha i a part anem a veure exemples d'estos tipus de determinants. Però estic segur que ja se'n sabreu molts d'ells, vale? Seguim, mireu, tipus de determinants en tenim de diferents tipus. Comencem per els primers. Els primers que tots són els articles. I tenim dos tipus d'articles. Tenim els articles determinats i els articles indeterminats. Els articles determinats quins són? Molt fàcils, són el, la i en plural, els i les. I ahí tenim alguns dels exemples que vos he ficat. Per exemple, el gos, la casa, els animals o les cadires. I per un altre costat tenim els articles indeterminats. Per què se diuen indeterminats? Perquè no sabem exactament a quin substantiu està referint-se, a quin substantiu concret està referint-se, com un, una, uns i unes. I algun dels exemples és un gos. Quin gos? No ho sé, és un gos, una casa, uns animals o unes cadires. Sabem exactament quines cadires són? No, per què? Perquè són unes cadires. Vale, ja tenim els articles. Anem a veure els següents, que són els demostratius. I els demostratius què són? Són els que ens indiquen la proximitat d'algun objecte, d'una persona, i tenim tres tipus de proximitats. Les que estan més a prop, i per als que estan més a prop anem a utilitzar este, esta, estos o estes. Després tenim els que estan a una distància mitja, és a dir, que no estan davant de nosaltres, però tampoc estan super lluny. I per això anem a utilitzar eixe, eixa, eixos i eixes. I per últim tenim els que estan molt més lluny, que anem a utilitzar aquell, aquella, aquells i aquelles. A que són fàcils els demostratius, veritat? Vale, anem a continuar. Seguim amb els possessius. I tal com indiquen la paraula possessiu, què indica? Indica una possessió. És a dir, algo que pot ser meu o meva, teu o teva, seu o seva, nostre o nostra, vostre o vostra i seu o seua. I el mateix passa amb el plural, que també poden estar meus, meves, teus, teves, seus, seves, nostres, nostres, vostres, vostres i seus i seves. ¿Vale? Estos nos indiquen una possessió. És molt fàcil. Anem a continuar i ara passem als quantitatius, és a dir, són els que ens indiquen una quantitat, però no és una quantitat exacta. ¿Vale? I per allò anem a utilitzar uns que es diuen variables i uns altres que són invariables. Els variables quins són? Són els que podem conjugar en gènere i en el nombre. Recordeu, el gènere és masculí i femení i el nombre és singular i plural. I els invariables, que és per als invariables que no poden tindre ni gènere ni nombre. Vale? Per la part dels variables us he ficat alguns dels exemples, com poc, poca, pocs, poques, molt, molta, vale? I ahí en tenim uns quants més. I per la part dels invariables, així sí que tenim molts menys. Per què? Perquè hi ha menys, vale? Com per exemple que, força, massa, més, menys o inclús prou. Vale? Quantitatius, molt senzillets, ens indiquen una quantitat que és inexacta. Seguim. Ara anem a passar als numerals. Estos els sabeu pràcticament des que aneu a primer de primària. I tenim de dos tipus. Tenim els numerals cardinals, que ens indiquen un número exacte i aquest número ha de ser enter, i així us he ficat alguns dels exemples que ja si sabeu, vamos, de memòria no, lo de després de memòria. I per l'altra banda tenim els numerals ordinals. Els ordinals, què ens indiquen els ordinals? Ens indiquen un ordre. ¿Vale? Recordeu sempre un ordre, quan fem una carrera, pues l'ordre en el que han quedat els participants d'aquesta carrera. I així us he ficat algun dels exemples. Primer, segon, tercer, ¿vale? Així podríem comptar en ordre molts números. Després dels numerals ens trobem ja amb els indefinits. Indefinits, què vol dir la paraula indefinit? Indefinit és que no sé exactament quants n'hi ha. Vale? Tenim variables i invariables. Recordeu, els variables són els que poden
els que tenen gènere i nombre, i els invariables són els que no tenen ni gènere ni nombre. I dins dels indefinits tenim un, una, uns, unes, algun, altre, dos, cada un, cadascuna, vale? I molts més exemples que us he ficat així perquè tingueu clar quins serien els demostratius definits. I per últim tenim els invariables, és a dir, els que no tenen ni gènere ni nombre. I per allò tenim cada, cap i sengles, que de vegades diu, oh, Víctor, però sengles? Això jo no ho he gastat en la vida. No, este probablement no l'he gastat, però bueno, més val que sàpiem una paraula més, ¿vale? I hasta així el vídeo dels determinants. Espero que us hagi agradat molt. Recordeu subscriure's al canal i apretar la campaneta per a quan pujo un nou vídeo, que el vegeu en seguida. Vinga, ens vegem en el pròxim. Adeu a totes i a tots!